I amb això acabo, perquè m'agradaria donar la paraula a una persona amb qui hem compartit govern. Perdó, no sé si em tocava el... Sembla que... Sí, oi? Em toca el... Perdoneu, és que normalment em toca tancar. I com que tanques, no has de donar la paraula a ningú, però avui no. I per tant, tenia un dubte amb l'escaleta que me l'hagués hagut d'estudiar. Però en qualsevol cas, En qualsevol cas, és sempre un plaer i és un honor poder cedir la paraula, poder cedir el testimoni, i quan ho pots fer amb la persona amb què jo ho faré ara, encara més. Quan vam iniciar aquest projecte plegats al govern, sabíem que teníem davant nostre reptes molt complicats. Alguns ens deien que eren impossibles. Alguns no creien que fóssim capaços de dur-los endavant. Però hi havia un equip de gent absolutament determinada, absolutament convençuda, però sobretot absolutament decidida a fer-los possible, que ens va demostrar, per la via dels fets, no de les paraules, que quan una persona creu i vol i desitja, però sobretot quan té tanta necessitat de fer una cosa, la fa. I això s'ha fet, sobretot, i en gran mesura, gràcies a gent com en Lluís Salvador. Gràcies, Raül. Molt bona nit a tothom. La veritat és que fa molt de goig este pavelló avui ple a rebossar, com també ho estava el passat 1 d'octubre. Moltes gràcies avui a tots per acompanyar-nos i per, entre tots, escalfar aquest ambient que malauradament sovint aquestes últimes setmanes ha estat massa gelat, i entre tots ens hem de fer costat, entre tots ens hem d'anar acompanyant per tornar a agafar la il·lusió que aquesta gent ens han fet perdre, per tornar a agafar l'engrescament, per tornar a fer d'aquest procés, d'aquest camí que estem fent, com una festa i com un camí cap a la victòria. Escolteu, és un orgull avui, com a repitent, que puguem fer aquest acte central de campanya d'Esquerra Republicana i de Catalunya Sí a les Terres de l'Ebre, aquí al meu poble. I és un orgull perquè és una campanya absolutament transcendent, no només per al país, sinó també, com comentava abans Irene, també és absolutament transcendent per al futur d'aquestes terres, per al futur de les Terres de l'Ebre. Però sobretot també és un orgull poder avui comptar aquí entre nosaltres, a companys i a bons amics de la dimensió nacional, de la talla humana i professional del Gabriel Rufián, del Raül Romeva i de l'Òscar Peris. Són persones que este país té la possibilitat d'haver engrescat, d'haver possibilitat de que s'hi posessin a treballar per la cosa pública, i és un absolut honor que avui puguen estar aquí. I especialment moltes gràcies, en Raül, pel teu compromís. Tens les esquenes amples, però en les teues esquenes has aguantat la pressió i tota la responsabilitat de 2 milions de persones que van tenir l'oportunitat d'anar a votar el passat 1 d'octubre. Moltes gràcies, Raül, moltes gràcies també al teu pare. Com comentava també abans Josep, el nostre alcalde, també avui és una satisfacció poder fer aquest acte aquí en este pavelló firal, un pavelló que hem tingut l'oportunitat de fer moltes coses durant aquests últims anys aquí al nostre poble, però segurament recordarem tota la nostra vida, i ho recordaran també els nostres fills, que aquí, i ho recordarem entre altres coses, perquè Josep se n'ha assegurat i el nostre ajuntament se n'ha assegurat de que quan sortim al carrer aquesta plaça immensa que tenim aquí davant avui porta el nom de l'1 d'octubre.
I és important... I és important que posem en valor i que recordem la gran importància i la gran transcendència que per a la història del nostre país va tenir aquell dia i va tenir aquell repte. Un dia que segurament passarà a la història d'aquest país, un dia que va generar sentiments absolutament contradictoris, sentiments de satisfacció, sentiments d'orgull, però al mateix temps, evidentment, molt de dolor i molta tristor. Però de ben segur que vist en perspectiva, aquest país ha arribat fins aquí, ha arribat fins al segle XXI contra tots els pronòstics, quan molts dels països com el nostre al llarg de la història s'han perdut, han perdut la seva llengua, han perdut la seva identitat. I Catalunya no l'han perduda. I no l'han perduda perquè tot i les moltes derrotes que hem sofrit, ens hem tornat a aixecar, hem tornat a caminar i hem tornat a posar damunt de la taula la nostra valentia per aconseguir que algun dia, més pront que no pas tard, aquesta generació puguem aconseguir la independència del nostre país. I ho he dit en altres ocasions, però avui toca repetir-ho, mai en la vida ens havíem sentit la gent d'aquest poble tan orgullosos de ser rapitencs i de ser rapitenques. Moltes gràcies a tots, a les 80 persones. Moltes gràcies a les 80 persones que us vau trencar la cara literalment, que us van trencar els braços, que us van copejar per demostrar la fidelitat d'aquest territori, d'aquest poble, a la llibertat, la fidelitat i el compromís de la democràcia i la nostra lleialtat en el futur d'una Catalunya independent. Escolteu, avui també, tot i aquesta satisfacció i aquest orgull, no deixa de ser un dia trist. I per a mi és un dia trist, són uns dies tristos, que avui aquest partit, que té 86 anys d'història, hagi de fer una campanya electoral en un lema que parla de democràcia, és lamentable. És molt trist que després de 42 anys d'haver mort Franco, d'haver mort el dictador, anava... l'anava a dir grossa, però hi ha mitjans de comunicació i no cal... Després de 42 anys d'haver mort el dictador, després de 42 anys d'una suposada democràcia, que avui haguem de tornar a fer una campanya electoral reivindicant la democràcia, és trist i és lamentable, i que avui haguem de fer una campanya electoral censurant els nostres mitjans de comunicació, en una junta electoral que prohibís els colors, que fa traure les pancartes simplement per dir democràcia, simplement per dir llibertat, com les que van penjar els nostres companys del Departament d'Economia el dia que vam ser detinguts, van penjar a la façana dos pancartes, una que posava democràcia i una que portava llibertat. I la Junta Electoral esta setmana passada, les ha fet traure, perquè diuen que són partidistes. I és cert, tenen raó, són partidistes. Són partidistes perquè som uns partits que defensem la democràcia i la llibertat, i hi ha altres partits que defensen tot el contrari, i és lamentable que avui haguem de fer, com feia moltes dècades que no passava, tenint el Palau de la Generalitat buit. Buit dels seus representants legítimament escollits pel poble de Catalunya, i és lamentable i és humiliant que avui tinguem altra vegada, després de moltes dècades, presos polítics i exiliats polítics. Però escolteu, aquesta no és la primera vegada que fem un acte d'aquestes característiques en este pavelló firal. Ja n'hem fet uns quants actes importants de campanyes anteriors i havien tingut la gran sort en altres campanyes de que, com comentava el Raül, aquest acte el tancava l'amic Oriol Junqueras. I avui l'Oriol no podrà ser-hi aquí, com segurament li hagués agradat moltíssim
perquè entre altres coses, com ja sabeu, i se li nota, és de bon menjar i aquí sempre intentem quedar ben ell. I com sap la gent de tota Catalunya, en este poble és on se menja millor de tota Catalunya. Però avui... I és indignant que avui l'Oriol no pugui estar aquí, perquè que una bona persona com ell, que un pare de família, que un home honrat, honradíssim, que ha estat i és el president d'un partit que té 86 anys d'història i que mai en els seus 86 anys d'història ha tingut ni un cas de corrupció, mai este partit ha tingut tancat a la presó a ningú. Mai hem tingut tancat a ningú a la presó per corrupció de caràcter polític. Això sí, hem tingut desenes de milers de companys tancats a la presó per lluitar per la República, per lluitar per la democràcia i per lluitar pel nostre país. Però suposo que el que més ens indigna a tots és que qui l'hagi posat a la presó és un estat. És un estat que està governat pel partit més corrupte de tota Europa. Per un partit... Per un partit que avui, com bé sabeu, té pràcticament 1.000 càrrecs imputats per haver posat la mala caixa, per haver robat, per haver provocat frau fiscal. I és un estat... I és un estat que està presidit per un tal M. Rajoy, un senyor que ha cobrat sobresous en negre. Un senyor que ha cobrat sobresous en negre i ha quedat demostrat llargament amb els diversos judicis que ha estat implicat. És un senyor que ha presidit un partit que ha quedat demostrat que tenia una comptabilitat en negre, que pagava les seues campanyes electorals a través de donacions il·legals, d'un partit que cometia sistemàticament frau fiscal i que se saltava a la torera totes, i segurament se salta a la torera totes les lleis de control dels diversos partits polítics. I esta justícia espanyola, que en lloc d'estar passant comptes amb el senyor M. Rajoy, està passant comptes en gent honradíssima com és l'Oriol Junqueras. I en ells... I en ells no els ho apliquen, el 155, en ells se veu que els ho apliquen el 156, allò tan monàrquic de esto se ocupaba mi marido, o que di el Rajoy de esto se ocupaba mi contable. Este senyor que té el mèrit de ser el president d'un estat que s'ha saltat més directives comunitàries europees, i això significa que s'ha saltat més lleis europees. Un senyor que té tots els rècords d'haver incomplit no només les lleis europees, sinó també les seues pròpies lleis. Un senyor que s'ha rebentat els 67.000 milions d'euros que hi havia en el fons de reserva de la Seguretat Social, posant en risc... posant en risc les nostres pensions, les pensions dels jubilats catalans i també les pensions dels jubilats espanyols. I el senyor García Albiol, que tant li agrada parlar de pensions, hauria de dependre que avui la caixa de pensions espanyola està a zero gràcies o per culpa de la seva nefasta gestió. I és de senyor que no complirà els objectius de dèficit pressupostaris ni per equivocació, i és de senyor que continua en aquests moments incomplint la llei de morositat i pagant als seus proveïdors més enllà dels terminis que la seva pròpia llei indica, i és de senyor que ha compartit Consell de Ministres durant l'època de l'Aznar en un munt de senyors que avui estan tancats a la presó per haver posat la mà a la caixa i per haver defraudat a la hisenda espanyola. Este senyor que quan va i està governant ha aprovat les amnisties fiscals indultant a milers de grans defraudadors, a milers de grans delinqüents. I este senyor avui, en tot este currículum fantàstic de mala gestió econòmica, avui manté intervinguda la Generalitat de Catalunya i, com ens indica cada setmana,
la mantindrà intervinguda en un futur si els catalans no votem normal. I manté, lamentablement, a la presó a un conseller d'Economia, el vicepresident del nostre govern, que ha demostrat en escreix ser el millor conseller d'Economia que ha tingut el nostre país en la seva història. Quan vam assumir des d'Esquerra Republicana i especialment Oriol Junqueras i l'equip que l'acompanyàvem la gran responsabilitat de presidir, de liderar el Departament d'Economia del Govern de la Generalitat, més de quatre estaven convençuts que estaven donant-nos un caramel enverinat i que no ens sortiríem i que ens estrellaríem i que es demostraria com ells estan convençuts de que aquí només poden governar aquest país uns. I hem sigut capaços, i l'Oriol ha sigut capaç, només en 20 mesos de demostrar que això no és així, que hem donat la volta a una situació econòmica complicadíssima que tenia el govern de la Generalitat de Catalunya. Vam agafar els pressupostos del 2015 en un dèficit del 2,9% i només en dos anys tancarem aquest exercici, les previsions que avui tenim és de tancar-ho en un 0,6%. Això vol dir... Això vol dir reduir el dèficit anual de la Generalitat de Catalunya en 4.600 milions d'euros. Això és el 20% del pressupost del govern de la Generalitat de Catalunya. I això és fonamental i és molt important, perquè aquests 4.600 milions d'euros menys de dèficit els hauran de pagar els nostres fills. Això no és debades, els hauran de pagar les futures generacions i, per tant, hem sigut capaços, sense fer retallades, a partir de la bona gestió, posar al seu lloc, posar al lloc, en aquests moments, de les millors comunitats autònomes de l'Estat espanyol. I si ens intervenen a nosaltres, que ens expliquen de per què no intervenen les comunitats autònomes del Partit Popular que no estan complint els objectius que ells mateixos han fixat com a dèficit. I la bona gestió de l'Oriol al capdavant d'aquest departament, al capdavant del Departament d'Economia, ha ajudat a aquest país a que avui estem pagant a 26 dies els nostres proveïdors, que avui hem passat del 24,5% d'atur al 12% que acabarem aquest any 2017. I s'ha conduït aquest país a batre els rècords de tràfic dels nostres ports, dels nostres aeroports, a xifres rècord en exportació, en turisme i en inversió de caràcter industrial. Escolteu, i a més, com també comentava l'Oriol, l'Òscar, hem construït una hisenda catalana que, a diferència de la seua, avui és molt més competitiva, molt més competent per perseguir els grans defraudadors fiscals que ells amnistien. I com també hem vist, malauradament, una de les coses que segurament a tots ens ha afectat més és el que estan fent amb el major Trapero. És el que estan fent amb un dels directius de la policia europea més reconeguts a nivell internacional. I ells no li han perdonat que els hagi deixat en ridícul, que els hagi deixat en evidència, com tampoc li han perdonat a l'Oriol Junqueras. No tenen vergonya. Escolteu, deixeu-me acabar en un missatge en clau territorial, tot i que abans l'Irene n'ha parlat molt bé. Avui les enquestes diuen que la demarcació de Tarragona, la victòria està en mans o d'Esquerra Republicana o de Ciudadanos. Recordem a tothom que els senyors de Ciudadanos, per molt que es vistisquen de taronja, per molt que vagin de moderns, han fet president de l'Estat espanyol el partit més corrupte d'Europa. Ho hem de recordar perquè ells són responsables i còmplices de que avui l'Estat espanyol estigui governat pel Partit Popular. I a més, com tots sabeu, són una gent que per arribar a les Terres de l'Ebre necessiten GPS, perquè no saben ni on som. Sabeu, els de la primera fila no respongueu, sabeu quants de regidors té Ciutadans als 52 pobles de les Terres de l'Ebre? Ni un!
ni un regidor, ni una candidatura, i quan mires la seua llista a la demarcació de Tarragona, les Terres de l'Ebre, ni apareixen. Siguem de molt conscients que el 21 de desembre mos ho juguem tot, mos juguem la República, mos juguem les nostres institucions, mos juguem l'escola catalana, la nostra policia, els nostres mitjans de comunicació, mos juguem totes les polítiques socials ambicioses que hem tirat endavant durant aquests últims 20 mesos, però sobretot, també la gent d'aquí mos juguem les Terres de l'Ebre. Wade, l'Irene, els partits del 155 són els del trasbassament, són els del Càstor, són els del cementeri nuclear, són els que ens cobren els peatges per a després rescatar les autopistes radials de Madrid. Són els que han aturat, els que van aturar el desplegament de les vegueries, els que van suspendre per dos vegades l'impost nuclear, un impost que és fonamental per a que puguem ajudar al nord de la Ribera d'Ebre, a la Ribera d'Ebre, els municipis de caràcter nuclear, uns municipis que han fet una solidaritat enorme en el conjunt del país, produint l'energia que consumís pràcticament tota Catalunya. I no ens podem permetre, per dignitat de país, que el dia que es tanquen les centrals nuclears haguem de tancar també la comarca. I avui... Deixeu-me recordar també una cosa que per anunciada no deixa de ser molt negativa. Esta nit Ercros a Flix deixarà de produir clor. Després de més de 100 anys de produir clor, avui Ercros tanca la seva planta de Flix i deixa a la comarca, a la Ribera d'Ebre, en una situació molt lamentable. Per tant, dotar-nos d'instruments com el fons nuclear és absolutament imprescindible per a fer que aquest país ens sentiguem de tots i que puguem construir un país equilibrat, un país igualitari, visquem on visquem del nostre país. Escolteu, en aquests dos mesos, només en dos mesos d'aplicació del 155, aquesta gent han desmuntat la delegació del govern de les Terres de l'Ebre i han reactivat els trasbassaments. Hem d'omplir el proper dia 21 de desembre les urnes de boig. En aquestes terres no podem quedar-nos ningú a casa. Hem d'omplir-los de boig de dignitat, de boig de democràcia, de boig de llibertat. Si no, ho arrasaran tot i especialment arrasaran en el nostre riu i arrasaran en el nostre territori. Escolteu, hem de guanyar i guanyarem per la Joana, pel Lluc, pels fills de l'Oriol, pels fills dels Jordis, pels fills del Quim... Guanyarem pels seus fills, però també, sobretot, guanyarem pels nostres fills, perquè necessitem deixar-los un país molt més digne i molt més lliure. Moltes gràcies, visca Catalunya i visca la República.